La Federació de les Lletres Falleres celebra la 11a edició de la seva festa, una festa que reuneix al món de les falles que treballen el llibret. I anem a parlar amb la presidenta de la federació, ella és Gemma Altur. Gemma, 11 anys de festa i enguany tornem a un format tradicional. Ja tenien ganes, la veritat, de tornar a este format, sense mascaretes, veure els somriures que tantes ganes tenien, de veure tantes finalistes com dels que seran guanyadors, així que molta il·lusió. Tornem al Bernat i Baldoví, al teatre, perquè fa 2 anys ho farem en octubre, ho farem al pati Carrasquer del col·legi, mascaretes, allò semblava una altra cosa, tenien ganes en aquell moment. Però ara sí que de veritat va de bo, eh? La veritat és que sí, de fet, tornem a la festa de Lletres Falleres amb molta gent, sense limitacions, i estem amb moltíssimes ganes i moltíssima il·lusió. Vindre a Sueca, no?, com altres vegades, ha sigut tot un plaer, i avui vindre a la festa de les Lletres Falleres a recolzar la cultura nostra, no?, i una cosa nostra com és la llengua valenciana, la lletra, el poema i tot el que envolta, no?, la nostra cultura. Per a mi és tot un plaer representar a tots els fallers que recolzen aquestes iniciatives i sobretot la nostra llengua. Bé, dius, un any més donant suport a la Gala de les Lletres Falleres, com no podia ser d'una altra manera, des de la Diputació i des de l'Àrea de Normalització Lingüística, totes aquelles iniciatives com la de la Gala de les Lletres Falleres i la promoció del valencià, en aquest cas en els llibres de falla i en revistes i en altres qüestions literàries que porteu endavant al llarg de tot l'any, per a nosaltres no pot rebre més que el nostre més fer suport. Una vegada més feliç, perquè la festa de les falles és una festa bonica, divertida, en fi, és molt difícil no fer-se amiga, però els llibres de les falles, què t'he de contar a tu? De l'esforç, del sacrifici que porten darrere, de l'aposta per la qualitat, per l'aposta per la cultura. I això ja és una miqueta més difícil de trobar complicitats. La gent que porta un llibre de falles endavant mereix el màxim dels recolzaments. I així estic. La veritat és que ja tenien ganes de que estos actes i tots, en concret, se pogueren desenvolupar ja amb tota la normalitat, dins de les pautes de control sanitari, no? Per tant, nosaltres estem feliços de poder estar en el centre Bernat i Baldoví, en el centre que porta el nom d'aquell inventor del sainet, i que avui, així, a aquest centre se donen els premis d'aixes lletres falleres que el que fan és enaltir la cultura que va adreçada a la millor festa del món, que són les falles. Per tant, com a alcalde, una satisfacció d'avui així veure el Bernat i Baldoví ple de gent i d'altres localitats de la comarca en les quals avui donarem aquests guardons i el Premi Bernat i Baldoví i desitjar-los la millor sort a tots i donar-los les gràcies a tots els participants.